Diferents associacions culturals de Valldoreix, dirigides pel grup de teatre Espiral, han representat el pessebre vivent al Casal de Cultura. Tota blanca, tota pura, de divina gràcia plena. Associacions com Pentagrama, els Marxosos del Vallès i els Cantaires del Poble han realitzat un pessebre interactiu en el que el públic participa de forma activa. Ho tenim tot ple. I un raconet a la palla. Una participació solidària que recull els donatius d'aliments i diners dels assistents, que sumen així a les diferents campanyes de recollida de recursos per als més necessitats que desenvolupa Càritas. Quan triguen aquestes sopes a estar a punt? Ja comença a bullir. Ja estima que l'haurem de menjar sense sal. M'he deliciat a casa. Jo no vull sopa. Jo tampoc. Oh, i sense sal. No volem sopa. No volem sopa. No volem sopa. Aquesta edició del Pessebre Vivent de Valldoreix ha estat especial pel grup de teatre Espiral, ja que han homenatjat el company Ignasi Clavell amb l'actuació de la seva filla com a Verge Maria i la seva neta com a Nen Jesús.